Això són els actes que es faran. Anem, doncs, a l'exposició de Sanot. Prèviament, abans de fer la conferència, jo voldria exposar quines són les fonts d'aquesta vida de Sanot, d'on s'ha tret i com s'ha tret. Les fonts són bàsicament dues. Una, els pergamins normals que tenim a l'arxiu. Aquests no fan la vida d'una forma lineal, sinó que algun van donant alguna notícia. Però també tenen alguna dificultat en el moment que s'ha de precisar l'any. Normalment l'any es precisa, els documents ho precisen, però hi pot haver, i és en algun cas poder, que com que els anys es calculaven pel número de reinat dels reis francs, hi ha vegades que algun notari no està d'acord o no està en coordinació amb d'altres i llavors, naturalment, els anys, en algun cas, pot ser imprecís, com aquí em sembla que hi ha algun cas que això es dona. I l'altra font és la vida que es va escriure de Sanot. Igual que Sant Ermengol, quan es declarava sant, al cap de potser màxim 25 anys, o potser una mica més, algun dels escribes que estava ben instruït, no un escriba qualsevol, un notari qualsevol, de l'escrivania d'aquí, redactava una vida. Però aquesta vida és només una cosa per a fomentar la pietat de la gent. I, per tant, no hi ha dates, no hi ha precisions, però sí que explica una mica el transcurs de la vida. I d'aquesta vida ens han arribat, com si diguéssim, dos còpies, dos exemplars. Un d'un santoral del segle XIV o XV de Barcelona i un altre d'un leccionari d'aquí, de la catedral, també del XIV o el XV. I resulta que més o menys coincideixen, perquè al principi aquestes són dues còpies. En el fons coincideixen, però moltes coses no coincideixen, perquè són afegits que hi van fer posteriorment. I tot això va arribar després al breviari que tenim, que és el breviari de 1487, és un breviari incunable, que se'n sàpigui només es coneix aquest exemplar, i allà la vida s'hi anava, aquesta redacció de la vida, s'hi anava posant per fragments, perquè no solament hi havia l'ofici el dia de la festa, sinó durant tota l'octava. Això és el que tenim, però del leccionari d'Urgell aquest es va perdre, però
gràcies al Villanueva, ell encara el va veure i el va copiar. Per tant, això és els materials que tenim. I llavors, tots els materials que tenim, més o menys arreglats, és el que ens dona la biografia, que ara més o menys us llegiré i d'això. Era fill dels comtes de Pallars Sobirà, Artau i Llúcia. Desconeixem la data del seu naixement, que es degué escaure durant la segona meitat del segle XI. El text de la seva vida l'anomena parent dels comtes de Barcelona i d'Urgell. És cert, però, que un document el cita com a fràter del comte d'Urgell, però falta saber quin sentit li diu això, que és un fràter. Potser és una manera de, com si diguéssim, de cortesia o si no, màxim, seria un parentiu bastant llunyà, no pràcticament, encara que aquest document ho digui i la vida ho recull, doncs no vol dir que fos un parent pròxim dels comtes d'Urgell. El mot no es pres allí en un sentit estricte de germà, sinó que té el sentit més ample de parent. Tampoc tenim constància de la població de la qual fou originari. En ignorar el domicili dels seus pares en el moment del seu naixement. S'han proposat les hipòtesis de les poblacions de València d'Àneu i de Sort. Fins i tot hi ha algun historiador del segle XIX que relata una tradició a Sort que n'assenyala la seva casa en aquesta població, però tot això certament no es pot fixar. Fou educat pels seus pares, els comtes, que per a dominar i governar els seus territoris sovint havien d'emprar les armes i es veien immersos en guerres. Fou el germà seu, Artau, qui va succeir el seu pare en el comtat. Ot, en canvi, deixant de banda aquests interessos materials, que moltes vegades els obligava a entrar en lluites, s'inclinà vers la carrera eclesiàstica. Els documents que tenim i la vida que d'ell conservem ens donen molt poca informació de la seva infància i jovenesa. De manera que la primera vegada que el seu nom apareix en un document és el 6 d'abril de 1087, entre les signatures del qual hi ha Ot Ardiaca. En efecte, el seu germà Artau II, comte de Pallars Sobirà, la seva mare Llúcia, juntament amb ell Ot, fan una donació a la vida de Lleret, a Santa Maria d'Urgell i al bisbe Bernat Guillem en reparació perquè el seu pare, Artau I, havia mort mentre estava excomunicat per haver trencat la treva de Déu. I ara, reconciliat amb l'Església, li concedeixen la sepultura eclesiàstica en el cementiri. Ja he dit abans que les lluites entre ells, entre els comtats, eren contínues. I concretament el Pallars Sobirà tenia lluites amb territoris del Pallars Jussà. I sí, vull dir, almenys
el comte del Pallars Jussà va fer l'acusació de que el pare de Sanot havia trencat alguna de les treves que imposaven i, per tant, que allò li corresponia la excomunió. I per això va tenir, si voleu, aquest mal trago que junt amb el seu germà i la seva mare van haver de fer alguna mena de rescat perquè es pogués introduir en el cementiri eclesiàstic. Ot apareix en un document el 9 d'agost de 1095 ja com a bisbe electe que succeïa el seu antecessor Guillem Arnau de Montferrer. Les versions de la seva vida assenyalen que l'elecció fou unànime i reunia totes les qualitats i virtuts que l'Església d'Urgell requeria. El bisbe Folc renuncià a les seves pretensions sobre el bisbat d'Urgell i l'any 1096 passà a regir el bisbat de Barcelona. L'ordenació episcopal i presa de possessió trigaria un cert temps, perquè un document del 28 de maig de 1097 encara el nomena bisbe novament electe, mentre que el 23 d'octubre d'aquell mateix any, 1097, ja apareix simplement com a bisbe de la Seu d'Urgell. Fem una petita explicació. Anteriorment al bisbe Sanot hi havia el bisbe que era Guillem de Montferrer, i quan van elegir Guillem de Montferrer, l'elecció va ser discutida, de tal manera que aquest bisbe Folc també va dir que quedava elegit, i per tant eren com dos. Al final de tot, va resultar que el bisbe Folc, que era procedent dels Cardona, es va quedar la part de la diòcesi només de Cardona, va quedar allà. I l'altre va regir tot el bisbat. Per això, quan va morir el bisbe Guillem de Montferrer, aleshores hi va haver eleccions i aquesta elecció, ens diu la vida, que van escollir, que va ser unànime i que tothom el veia a l'Ot. I naturalment va renunciar també el bisbe Folc. Aquí la petita cosa que hi ha és que hi ha un document que ens diu que Ot és electe ja l'any 1095 i que sigui bisbe ja titular no surt fins a 1097. Això pot ser el problema que us deia abans, que aquest document que diu que és bisbe electe l'any 1095 és un document del Pallars, no són els documents d'aquí. I aquell document el calcula a l'any 95. Segurament que no està ben calculat, jo diria que és més
a l'any 97, o no, possiblement a l'any 96, que devia venir l'elecció, i llavors que no tomés possessió o fos ja el bisbe electe, que passés a l'any 97. Bueno, això són problemes de cronologia que de vegades tampoc es poden treure del tot. Després, ell, tal com diu la vida, es refereix que fou un pastor exemplar que dedicà tot el seu zel i esforç a erradicar el mal i el pecat i mantenir la unitat i la caritat, tot sovenint els més necessitats. En aquell temps recordem que hi havia la reforma gregoriana, i aquesta reforma gregoriana certament Sanot la va practicar. En què consistia aquesta reforma gregoriana? Hi havia moltes disfases i sobretot era que els seglars moltes vegades s'apropiaven dels béns de l'Església i gestionaven l'Església, i sí que feien que hi hagués un rector que en tingués cura, però vull dir, tota la gestió o això era d'alguns particulars i per tant s'apropiaven. I naturalment, vull dir, Sanot va haver de recuperar moltes d'aquestes esglésies. En efecte, els documents que guardem d'aquell temps ens mostren com mirar d'aplicar la reforma gregoriana en els seus fidels i les seves parròquies. Calia erradicar les investidures laicals i recuperar els béns usurpats de les esglésies. Així, per exemple, veiem que Hebrí Arnau renuncià als pretesos drets que mantenia a l'església de Sant Nicolau d'Espunyola. També el comte d'Urgell, Ermengol V, i la seva esposa Maria restitueixen a l'església d'Urgell el castell de Carcolze. Aquest i altres exemples hi pot haver. Un bon mitjà per a mantenir la pau i contenir les guerres que abundaven entre els comtats fou l'exigència i l'observança de la pau i treva, que hem dit abans. I una inobservança era castigada amb pena de l'excomunió. Un document sense data de finals del segle XI o XII, el bisbe Ot obté el jurament que li fan d'observar la pau i treva Pere Ramon, comte del Pallars Jussà, i altres nobles. Així es deien: juro ego Pere Ramon, comte fil de Valença comtesa, que d'aquesta hora en avant treva e pas tenré e mos homes tener-la manaré. Per tant, o sigui, la pau i treva per aquell temps era molt útil i servia una mica per a pacificar les guerres contínues que hi podia haver. Pere Arnau, el 27 de març de 1106, en reparació per haver trencat la treva de Déu i haver violat la Sagrera, donà a Santa Maria d'Urgell la vila de Cerqueda, al terme de Santa Eulàlia, comtat d'Urgell a l'Urgell. També Terberga i els seus fills, Miró i
i Guillem el 13 de juliol del 1121 restitueixen a Santa Maria la canònica i a la canònica una terra i una vinya situades al terme de Sant Romà de Banat del municipi de Las. Durant el pontificat de Sanot trobem altres exemples en què recuperà diverses possessions a favor de l'Església d'Urgell o l'establiment de pactes per tal de definir aquells béns que restaven controvertits o discutits. Les terres del bisbat encara no eren del tot lliures de la invasió musulmana. I així, com Sant Ermengol havia lluitat per alliberar la ciutat de Guissona, ara el bisbe Ot pacta també amb el comte de Pallars Jussà, Pere Ramon, perquè pugui disposar temporalment d'un contingent d'homes per a fer front a eventuals incursions musulmanes. A més, el bisbe ajudà el comte d'Urgell, Ermengol V, en la seva conquesta de Balaguer. Els comtes, per la seva part, recompensaren l'Església d'Urgell amb magnífiques donacions. Aquesta col·laboració del bisbe Ot amb els comtes per alliberar les terres de la invasió sarraïna explica l'existència de la magnífica peça obra d'art anomenada l'Estendard de Sanot. És una peça artística de primer ordre i segurament que podia presidir les misses de campanya quan es preparaven les expedicions militars. Certament aquest estendard no anava a la guerra, però si el van fer per alguna cosa devia servir. I per tant, segons la Montserrat Pagès, que us he dit que pot fer la conferència de les obres d'art, ella apunta la possibilitat de que aquesta magnífica peça d'art servís per eventuals misses en preparació amb campanyes que poguessin fer per a defensar-se de la invasió musulmana. Més enllà de la bona gestió del bisbe Ot per a defensar i recuperar els béns i possessions de l'Església d'Urgell, fomentà en els seus fidels l'esperit de lloança, pregària i culte a Déu. O sigui, com veieu, va anant exposant diverses facetes de la vida i de l'activitat del bisbe. Naturalment, aquestes que hem dit les va haver com si diguéssim, de complir. Però si ens hem de fixar en unes coses molt característiques d'aquest bisbe és en això, en el gran impuls que va tindre ell per la lloança a Déu i la pregària. I això es manifestà en dues coses. Primer, en les actes de consagracions d'esglésies, que ell naturalment en va fer algunes, però sobretot en les confradies que ell va insistir que s'havien de fundar, perquè les confradies servien per al culte, servien per ajudar també a la fàbrica de les esglésies, tal com veurem. I una de les coses que va ser, com veurem més endavant, quan ell va impulsar que s'havia de fer una catedral nova. Per tant, aquesta és la faceta
entre les principals, la lloança a Déu a través del culte, i això a través de la fàbrica d'esglésies i, sobretot, la de les cofradies. Les confraries fundades per Sanot, segons ens atesten els dos documents conservats, són la de la Pobla de Lillet, Berguedà, al monestir de Santa Maria, l'any 1101, i altres sense data de fundació, una a finals del segle XI, al monestir de Santa Maria de Gualter, i una altra també a inicis del segle XII, al monestir de Santa Maria de Gerri. I, sobretot, semblament, el bisbe Sanot, per tal de potenciar el culte de Santa Maria d'Urgell, farà una crida general als seus fidels a fi de construir una catedral nova. La proclama és sense data, probablement entre finals del segle XI o inicis del XII. En efecte, assessorat per un sínode d'ardiaques, abats i clergues, reunit a la Seu d'Urgell, proclama unes indulgències a favor dels fidels que després de confessar els pecats almenys una vegada a l'any contribueixin, segons les seves possibilitats, a l'obra de Santa Maria. I aprofitant l'avinentesa de l'existència en aquesta catedral d'una confraria de Sant Ermengol, o sigui, a la catedral d'aquí, no li va calguer fer com si diguéssim, la constitució d'una confraria nova, perquè ja en tenia una, que era la de Sant Ermengol. També invita a tots els qui perteneixen a aquesta confraria de Sant Ermengol de la Seu que, d'alguna manera, contribueixin també a la fàbrica de la nova catedral. En aquestes confradies, què és el que feien? Fomentar la convivència entre ells. Després, què feien? Es reunien també el dia de la festa assenyalada segons la confraria i llavors feien el culte, feien una missa solemne i després hi havia algun lloc que després de la missa hi havia també un àpat pels qui ens havien celebrat a la festa. I després, naturalment, aquesta confradia tenia molt en compte els difunts confrares, que cada difunt li feien dir una missa i l'acompanyaven al seu enterrament. Sanot, doncs, que després això ho llegirem, el text, Sanot es decideix a fer aquesta fàbrica nova i fa una proclama perquè els fidels hi participin. I una de les coses que s'ha discutit, o amb el temps es va discutir bastant, en la proclama, que després ja us llegiré la proclama traduïda al català, en aquesta proclama diu que
convé fer una catedral perquè l'actual, en llatí, és pene fracta. Llavors, aquí, els historiadors, i almenys, anteriorment, discutien això, a veure, el pene fracta, o sigui, en llatí clàssic, fracta vol dir trencada. Com si la catedral de Sant Ermengol estés trencada. Però, naturalment, tampoc feia tants anys que l'havia fet Sant Ermengol. Feia mig segle o així, però que ja estés fracta trencada. Llavors, hi ha alguns altres que deien, bueno, és que a l'edat mitja la paraula fracta no tenia el sentit de trencat, sinó que a vegades hi posaven fracta per dir facta. Que això tampoc no sé exactament fins a quin punt arriba això. I llavors seria que la catedral anterior se n'ha de fer una de nova perquè la catedral anterior encara no està del tot acabada. Jo penso que, o almenys aquesta és la meva teoria, que fracta, en sentit clàssic, sí que vol dir trencat. Però a l'edat mitja ja potser no tenia aquest sentit de trencat, sinó una cosa una mica envellida, vull dir, ja una mica passada i, per tant, que no tenia, que necessitava alguna renovació. Més que trencat, vull dir, jo hi posaria envellit o fet amb desperfecte. Perquè, per exemple, amb altres noms hi ha, per exemple, el poble de Torrefeta, en llatí surt turris fracta. Què era aquest poble, una torre trencada, una torre envellida o feta malbé, pot ser. Sigui com sigui, vull dir, jo diria que Sanot, el que ell va voler fer, és fer una cosa nova, que considerava que el que teníem anteriorment no era una cosa ben indicada, que potser s'havia envellit, o potser volia una cosa més àmplia, que segurament, perquè la catedral aquesta és més ampla, que potser volia una catedral que fos més dels temps que s'estava llavors, la tècnica de la catedral lombarda, més esvelta. Jo diria que això, que Sanot va considerar que aquesta catedral en volia una de millor, més ampla, amb el nou estil, i això no estaria tan desencaminat, perquè si veiem l'estil en què es feien les construccions anteriors amb Sant Ermengol, els carreus són molt petitets, i en canvi aquí en aquesta catedral veiem els grans carreus i ben polits. Per tant, el que vol Sanot és una catedral nova, més ampla, més digna, més esvelta i segons el temps que li corresponia. I per tant, ell va considerar la catedral anterior pene fracta,
vull dir, molt ja quasi envellida, bueno, etc. Llavors, perquè això pugui ser millor, naturalment el document aquest està en llatí. Per tant, no us llegiré en llatí el document, però jo l'he traduït perquè veieu que és un document que està molt ben pensat, molt ben redactat, i quin és l'esperit de Sanot quan diu que s'ha de fer una catedral nova. Ho llegeixo. O sigui, el document en català dirà: perquè a cada pastor li incumbeix el deure d'una summa vigilància i cura sobre les seves pròpies ovelles, per tal que no siguin esqueixades per les mossegades d'aquell que, segons l'apòstol Pere, com un lleó ronda per tot arreu cercant qui engolir. Per això, Ot, per la gràcia de Déu bisbe d'Urgell, veient que s'adequa a la cura pastoral i coneixent també que l'esmentat enemic de moltes maneres arreu arrebassa i roba les ovelles, després de reunir a la seva seu tots els artiaques, canonges i abats i els clergues més savis, ha pensat de quina manera les seves ovelles poden alliberar llurs ànimes dels llaços del diable i arribar a la llum eterna, que és Crist. Finalment, per divina inspiració, ha plagut al bisbe i als altres reunits en consell de prendre la següent determinació: per tal de treure les ànimes dels fidels de les mans enemigues i que no siguin més preses per elles, estableix a favor de tothom que faci la verdadera confessió dels seus pecats des del naixement fins al dia present i n'acceptin la penitència. Una vegada acceptada aquesta penitència i en auxili de la seva debilitat, determina atorgar-los una concessió en els següents termes. A cadascun dels seus parroquians, segons les seves possibilitats, si fan un donatiu dels seus béns, els més pobres almenys d'un mancús, per la instauració de l'Església, la seu de Santa Maria, que resta molt gastada i envellida, això ho he traduït jo, però el llatí diu pene fracta, el mateix pontífex, als abans esmentats, confessades les seves culpes i verament penedits, i que han fet els seus donatius per la restauració de l'Església, confiat en la misericòrdia de Déu, perdona les dues parts de penitència imposada. Per tant, aquest tipus d'indulgències era, si moltes vegades en aquell temps, a vegades les penitències que es feien en les confessions als fidels, a vegades podien ser molt carregoses. I llavors ell, com si diguéssim, amb la misericòrdia de Déu i aplicant el favor, els hi remetia les dues parts. Vull dir, només ens hauria quedat una tercera part. Remissió obtinguda de part de Déu omnipotent, de la benaurada Verge Maria i de Sant Pere, el príncep dels apòstols, el qual en són vicaris en l'Església, els sacerdots,
i especialment els pontífex, però amb la condició que cadascú faci cada any, ho torno a repetir, una verdadera confessió i amb l'ajuda de Déu s'esforci tant com pugui a alliberar-se dels actes il·lícits. Concedida així la remissió d'aquestes dues parts de la penitència, perquè l'antic enemic del gènere humà no trobi una entrada en els esmentats fidels i no pugui complir les seves finalitats en ells, estatueix també en honor de Déu per la salvació de les seves ànimes i per la restauració de l'Església esmentada, que a tots els congregats en una mateixa confraternitat, per tant, dona també això ho afegeix a totes les confraternitats que existeixin, baix un mateix pare espiritual que per la reforma de l'Església donin un cester de forment o una aimina plena de forment i una altra de sègol i una canyada de vi pur, obtenen de la mateixa manera la remissió de la tercera part de la seva penitència. A més, per a tots els confrares que venen a celebrar la festa de Sant Armengol, per tant, ell ara aquí fa referència a la confraria que ja existia aquí a la seu, que és la de Sant Armengol, l'endemà el bisbe celebrarà una missa cantada a favor d'ells, vius i difunts, i igualment tots els sacerdots del bisbat han de celebrar també una missa a favor d'aquests confrares vius i difunts. Veu, el document és molt solemne, però aquest document va iniciar que s'havia de fer una catedral nova. Sanot, amb aquesta proclama, inicià el projecte d'una obra nova. Aquesta, però, per la seva magnitud i complexitat, es perllongà durant llargs anys. No veié el seu coronament fins que el bisbe Arnau de Preixens, l'any 1175, estipulà la seva clausura i acabament amb l'obrer Ramon Llambart. Per tant, l'acabament total i d'això durà més de mig segle, o sigui, que la catedral tal com la tenim ara. Durant el seu pontificat, el bisbe Ot consagrà també les esglésies de Santa Maria de Guissona, Sant Vicent de Rus, a Castellar de N'Hug, Berguedà, Sant Julià de Cerdanyola, a Guardiola de Berguedà. Afavorí també, naturalment, el monestir de Santa Maria de Gerri, ell era d'allà. A part de la confraria que hem dit que ell hi va instituir, també actuà juntament amb el seu germà amb algunes donacions que feren amb aquest monestir. I fins i tot l'any 1122 es troba en un moment que actua el monestir de Gerri, en ausència de l'abat que no hi era, actua en un acte d'establiment d'una alou que tenien a Gavet. És a dir, ell i la comunitat signen aquell establiment quan, no sé si és que no hi havia abat o l'abat estava ausent. Per tant, la relació, naturalment, que ell, a part de la confraria que va instituir a Gerri,
doncs la relació amb aquest monestir era molt bona. Després d'haver regit i governat el bisbat d'Urgell amb molt de zel i d'entusiasme apostòlic, assolint un gran fruit espiritual en bé dels seus fidels, el bisbe Ot moria el 30 de juny del 1123. La vida que escrigueren sobre aquest sant bisbe refereix que el poble sentí moltíssim la seva mort i plorà la seva pèrdua del seu pastor. 10 anys més tard, el 30 de juny de 1133, el bisbe successor, Pere Berenguer, instituí la festa solemne de Sant Ot. És quan el proclama sant, 10 anys més tard. Era la manera de proclamar sants en aquell temps. Ho feia el bisbe i instituïa, per tant, la festa i manava que per tota la diòcesi se celebrés la festa, no solament en la missa, sinó també en el res de l'ofici diví. I per tant, és en aquesta festa que el bisbe successor el va nomenar com a sant. Naturalment, quan els nomenaven com a sants, vull dir, ja posaven un altar a la catedral, o sigui, des que el van nomenar sant, doncs van instituir un altar a la catedral de la Seu amb el seu sepulcre. Abans, la parròquia tenia per titular Sant Joan, però des que el bisbe aquest va proclamar com a sant Sant Ot, es va començar dient la parròquia de Sant Joan i de Sant Ot. I al cap de, no sé, d'un cert temps, ja Sant Joan ja va desaparèixer i va quedar ja definitivament la parròquia de Sant Ot. Amb un cert temps, que no sé quin temps seria, li van dedicar una làpida que hi havia tot un epitafi dedicat al seu sepulcre. Això ens ho dona aquella vida que a través del leccionari d'Urgell va recollir Villanueva, ens diu que en algun temps hi havia aquest epitafi. Com que hem dit que el leccionari tampoc no deia res més, deia que hi havia aquest epitafi. Però aquest epitafi està molt ben fet perquè resumeix, com si diguéssim, la vida de Sant Ot i l'impacte que Sant Ot va tenir. Per tant, si era, com si diguéssim, l'epitafi que li van dedicar al seu sepulcre, doncs té un mèrit especial. Naturalment, també aquest epitafi està en llatí. Jo l'he traduït perquè el puguem entendre. I l'epitafi diu així: aquí descansa
el sant cos del benaurat Odó, que fou bisbe d'Urgell i honor de l'Orbe. Noble descendència i preclar d'estirp de barons. Això que us he dit al començament, que les vides el fan parent dels comtes o el que sigui. El llinatge dels quals en gran manera va ornar, és a dir, si va ser parent, doncs van tenir un bon parent. Per tot arreu i amb raó se l'invoca. Intrèpid protector de l'Església. Hem parlat abans de que va haver d'implantar la reforma gregoriana i, per tant, va haver de recuperar moltes coses que estaven en mans dels laics. Per tant, intrèpid protector de l'Església perquè afavoreix els seus drets. O sigui, tot el que ell va fer per recuperar els drets de l'Església. Preclar en intel·ligència, sense però que ho fos menys en virtuts. Era un insigne fautor de la religió. Per tant, va a favor, com si diguéssim, d'un home que va donar exemple de gran santedat i la va impulsar al seu poble. I acaba així, pare dels orfes i també sovint marit per les vídues, la salut pels malalts i la vida pels pobres. Tal és la versió que n'han donat els documents històrics d'una banda, això que us he dit, i els textos hagiogràfics, quan jo he parlat de la vida que es va escriure, de la seva vida. En definitiva, podem dir que excel·lí per la seva personalitat i el seu zel apostòlic i santedat, i també, tal com diu aquí l'epitafi, també per la seva caritat envers els fidels i pel seu gran exemple que els va deixar. O sigui, almenys l'epitafi jo hi llegeixo tot això. Amb això podem donar per acabat aquesta conferència. Hi hauria que també es van recollir els miracles que se li atribueixen. Així com s'escriví una vida del sant, molt més endavant, això ja no immediatament, es van escriure també els miracles que se li van atribuir. Per això ara ja seria massa llarg. Són, a veure si, vull dir, quan... Sí, a veure, sí, espera't. Sí, uns 5 miracles, però això ja és un altre capítol a part. Vull dir, però els miracles, encara que, vull dir, la manera com ho posen i etcètera, sí que reflecteixen una cosa, la devoció que els fidels vull dir, van tenir per aquest sant. Per tant, van acudir en algunes ocasions, van acudir a demanar la imploració i el favor al sant, que alguns venien i també feien la imploració a Sant Ermengol i a Sant Ot. Però amb això ja ho podem deixar.